Continua donant servei i suport en tots els àmbits als més de 800 afiliats que l'ONCE té a la demarcació de Tarragona. Aquest és l'objectiu de la nova direcció territorial de l'organització, encapçalada per la seva nova directora al territori, Raquel Saavedra, que substitueix en el càrrec a la fins ara màxima dirigent, Sara Jimeno. La nova direcció també vol continuar la tasca feta fins ara en suport als 170 venedors que té l'ONCE a la demarcació, reforçant el seu paper a l'hora de donar feina i recursos propis a les persones amb discapacitat que existeix, sobretot a les que pateixen dèficits visuals. Seguir sent 11, sent institució, prestant els mateixos serveis pels afiliats i mantenint l'objectiu de la 11, que és la integració social de les persones amb dèficit visual i amb altres discapacitats. El repte és continuar amb la prestació de serveis, continuar amb la prestació de servei de voluntariat, continuar donant treball a les persones amb discapacitat visual o altres discapacitats a través de la Fundació 11.